El petó de la porta de l'infern. Aquests dies tèrbols per a la política s'ha popularitzat una imatge dels perspicaços fotoperiodistes, honorables descendents dels primers paparazzi, que van caçar el president i la vicepresidenta del govern espanyol de coalició en una postura petonera que, treta de context i sense l'auditori al seu voltant, és de les que fan història. Que Pedro i Yolanda, els dos protagonistes, es petonegin de satisfacció quan aproven una llei forma part del protocol no establert i recuperat després de 2 anys de restriccions o, més aviat, de repressions efectives. Que ho faci el número 1 d'un partit amb la número 1 d'un altre partit que, malgrat la coalició, són adversaris, ja posa més en dubte l'efecte efectiu de l'esmentat petó. Però la imatge porta una altra reflexió. El president Pedro s'hauria petonejat amb el cap d'un dels seus aliats, posem per cas el diputat Rufián, si, gràcies als dos, haguessin aprovat una o una altra llei? La resposta la sap tothom. No. Vet aquí que ara que a una banda i a una altra de l'Ebre estan en ple auge el Departament d'Igualtat i Feminismes i el Ministeri d'Igualtat, dos dels pioners i impulsors de la nova política, la més progressista de la història, cauen en la trampa ancestral dels seus avantpassats. El petoneig sí que, convencionalment, té a veure amb el gènere. No sé si a finals del segle XIX l'escultor Auguste Rodin en sabia alguna cosa de tot això de la igualtat i el feminisme. Coneixent poc o molt la seva atzarosa vida sentimental, jo diria que no. L'autor de la coneguda escultura, titulada per boca orella popular El petó, va immortalitzar per a la posteritat en Paolo i la Francesca, dos personatges extrets del quadre de la Divina Comèdia de Dante Alighieri, que, quan van ser sorpresos infraganti petonejant-se pel marit banyut de la Francesca, els van condemnar a rondar eternament per les tenebres de l'infern. Auguste Rodin els havia inclòs en el seu primer esbós de la creació escultòrica de la Porta de l'Infern. Tornant a la imatge actual de Pedro i Yolanda, només cal esperar que, tenint en compte que la política és cruel, com va passar amb Paolo i Francesca de la Divina Comèdia, no acabin com dues figures de marbre en qualsevol museu de la història. I el que seria pitjor, que algun conservador ultradretà amb cua i banyes de Pere Botero no els condemni a vagar, com aquells dos de la Divina Comèdia, per les tenebres de l'infern. Potser ara fa temps que no ha sortit, però ho porto a dins. Però ho porto a dins, però ho porto a dins, però ho porto a dins, però ho porto a dins.